Bé, em fan sortir per donar les gràcies i per dir la pasta que hem fet. Jo sóc una mica desastre amb això dels números i dels papers. I si us explico com va néixer això, ara ja som majors d'edat, però va néixer perquè jo mai m'hi he aclarit amb els papers. He fet alguns càlculs que ara acabaré amb això, però resulta que ja estàvem, ja érem associació i hi havia un comptable sèrio i que portava els diners i acaba l'estiu que fem més històries amb els xavals i em diu el comptable: escolta, Manel, que deus 200.000 peles per les colònies, de les cases de colònies. Dic, hòstia. Dic, bueno, llavors li vaig demanar a aquest Flavià i al Pepe que ens fessin un bolo, i d'aquí va arrencar la història, que com la nostra història ha nascut a poc. És una història de barri, en concret de l'anterior parròquia, Verdum Roquetes, molts ja ho sabeu, molts esteu aquí, i que ha anat creixent gràcies a la sort. Hi ha gent que confon a vegades el mèrit amb la sort, me lo merecido, no? Jo no hi crec en això. Cada dia la realitat em fa tornar o centrar-me i oblidar aquest ego que tenim de protagonisme. I que, bé, és una història que ha 18 anys i que voldria agrair sobretot aquest cartell impressionant d'avui, amb la gent jove, la gent més coneguda, la gent menys coneguda, i repassar tota la gent que els tinc jo gravat als cors, la gent que ha col·laborat en aquesta història, que és expressió del que fem molts de nosaltres, no només amb nosaltres, sinó en altres llocs, de col·laborar i de fundació. Darrere d'un nom, darrere d'una persona, si funciona, no és per la persona, i no sou modest, perquè som bastant xulo, i m'ho crec això, que soc molt bo i totes aquestes colles que fa el meu director espiritual, el Carles Flavià. Bé, doncs, han passat gent, la gent que ha passat i que recordem tots, doncs n'hi ha dos que no hi són, el Gila i el nostre Pepe, i bueno, donar-vos les gràcies en noms de tots, de tots els que hi ha darrere. Fem un equip i a més és un equip que és democràtic, perquè comentàvem aquest matí amb alguns monitors que no tots pensem ni faríem les coses igual, però això no és inconvenient perquè el que ens importa és la feina, el barri, els nens, els joves, i ja sabeu més o menys tots els que estigueu interessats. Bé, tot aquest rotllo per dir-vos, jo he fet un càlcul, però ja sabeu que això, ja ho he dit, que això dels papers i dels números, encara que ara tenim, ja passarem comptabilitat precisa i exacta, totes les despeses grosses les paga l'Adam, per això m'he convertit en un dels millors clients. I a més hi ha alguna despesa petita que ja ho sabeu, ja us ho he dit, no tinc secrets, vull dir, el meu abonament al Bailem 22, una cosa d'aquestes, però bueno, doncs jo calculo que amb la gent que hem estat avui, doncs hem fet quasi 65.000 euros. Hola, què tal? Ho he calculat jo, pot ser més o de menys. Jo crec que arribarem als 65.000. 65.000. Bueno, perquè l'Adam paga tot. L'Adam. I de tot això, tu quan gastes? Bueno, jo? Sí, tu. Per la meva butxaca? Sí, no, és que el cartell ets la suma del Mago Fèlix més Fèlix Millet, i llavors, a veure, hi ha sospites, Manel. Sí? No, hi ha sospites. No, la gent que hi ha aquí, hi ha algú que ja ho ha sentit, s'ha anat filtrant. M'han descobert, ja. A poc. I... No, vine. És que hem fet... Tu te'n recordes d'allò que vam fer de l'Operació Pales? Sí. Allò del 23F? Sí. D'explicar tota la veritat? Sí. Hem volgut fer el mateix amb tu. Tota la veritat del pare Manel, perquè ja era hora que ho sabéssiu. Por favor, dentro vídeo. Ha llegado el momento de desenmascarar al padre Manel. Bienvenidos a Operación Manel.
sé si usted ha oído hablar del último escándalo de corrupción de este país. Todos los días. La Operación Manel. Todos los días. Sentimos algo por la tele, pero hay tantos... ¿Mané? Manel. No. Esta no. Algo. Sí. Ya está detenido. Hombre. ¿Lo ves? ¿Qué opinas? Sí, ya se le ve, en la cara se le ve. La cara que tienen de corrupto. Se le ve que es un señor que no da confianza. ¿Sabe usted que era cura? Pues estamos apañados. Bueno, también para cura sí había escuchado. Yo no sabía ni que era cura ni monaguillo. Sí, era cura y organizaba conciertos benéficos y el dinero que recaudaba ahora se ha descubierto que está en Suiza. Vaya con el cura, ¿eh? Y a nosotros rebajan las pensiones, ¿no? ¿Sabe lo último que se ha sabido acerca de la Operación Manel? Que el propio Manel colaboraba con un narco gallego, Pepinho Rubianes, Con Rubián, que no sentaba tampoco. y antes también Rubianes pillaba. Claro, Rubianes ya no puede. Si no, seguiría. Y yo veo que están todo el mundo metido. El que no nos mete la mano, porque o no puede o es tonto. Por no hablar ya de las ramificaciones catalanas de la Operación Manel, aquí le podemos ver acompañando a Félix Miguel. Sí, usted es flaviano. Sí, Sí, pues claro. están todos metidos en lo mismo. Oh, Carlos Flavián, muy amigo de Rubianes. Sí, pues todos. Que en su día también fue político. No sé si sigue. Pues imagínate, pues también están metidos en... O sea, que ese elemento esté metido todo. Es que el que cubre a esta gente, los cubre, son tan sinvergüenzas como ellos. Flavián, Rubianes, Todos. Da igual del uno que del otro, pero que más allá. Serrat, que se ha Todos. descubierto también. Todos. Lamentablemente por todos vosotros España va como va. Hoy se celebra en Barcelona un concierto benéfico organizado por el Paramanel, al que todavía han acudido muchas personas pensando que ese dinero va a causas benéficas. ¿Qué le diría usted a toda esa gente que ha pagado hoy la entrada? Que son ignorantes. Vosotros no sabéis las escuchas la tele, ni veis las noticias, ni sabéis la de política, porque yo, gracias a Dios, estoy muy enterada porque me pongo en todas las cadenas de televisión. Que dejen de ser de aborrego y se enteren de las cosas. Esto de, ¿cómo se llama? Esto del gato, que antes era el gato, ahora está el cascabel. Yo veo ¿Todos todo, estos? todas las veo, las Buena de televisión. De todas. Yo sí sé quién son, no me gasto ni un euro. Y la gente que no ve nada más que los bodios no se enteran de nada, pero esto hay que saberlo. Y en cambio usted sí que sabe toda la verdad del Paramanel. Todo. ¿Cómo puede habernos engañado durante tanto tiempo el Paramanel? Porque soy muy gilipollas. Espero que digamos Prado. Bravo. Bueno, ara m'han descobert ja, Bueno, jo crec que ha arribat el moment de capdiquis. Sí. Perquè algun fil tindràs per deixar-li el negoci. No, encara no l'he pogut fer. No? Va. No. Això ho explicarem l'any que ve. L'any que ve. Això ja, el dels fills, i això ho explicarem l'any que ve, perquè ara toca presentar a uns amics meus, del meu poble. Sí. Saps qui són? Sí. Qui? Saps què em deien? Què et deien? Em deien, vaig anar al concert de que feien aquí davant al bar. Sí? I em One deien- Direction estem parlant. No, d'aquí que van fer un concert aquí al Paral·lel. Sí. Padre, muchas gracias. Donava les gràcies a mi perquè els convidava a venir aquí, saps? Doncs presenta'ls ara, presenta'ls Bueno. com els mereixen, com Déu mana. Ja els coneixeu tots. Estopa! Esto de salir más despacio para que se conecte todo tiene su rollo, ¿eh? Bona nit. Estamos encantados de ocuparnos de este tema. Hay otra gente que se ocupa de las focas y está muy bien. Y otra gente se ocupa de las ballenas, que también tienen sus problemas. Está muy bien, pero de repente hay alguien que se ocupa de los marginados y las marginadas. Y ahí es donde nos llega.
me ha entrado Pollo.